Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Avui vos volem presentar el programa Sal i Llum, però amb un projecte artístic. Un projecte artístic que se desenvolupa a dins el terme municipal de Manacor i que se titula Urbanea. L'entitat que promou aquest projecte se diu NAT Projectes i està patrocinat per l'Ajuntament de Manacor. Perquè ens expliqui en què consisteix aquest projecte, hem contactat el responsable de l'entitat NAT, que és en Biel Amé. Bon vespre, Biel. Què ens contes d'aquest projecte? En què consisteix Urbanea? Urbanea és un projecte que es reuneix en formes artístiques, és a dir, exposicions, a diferents llocs de la ciutat. Se tracta d'implicar la ciutat, tant als espais públics com espais privats, comercials, particulars, en tot del món. La idea d'en Pep Canyelles de participar en aquesta exposició bàsicament era perquè ell, durant un període de la seva trajectòria artística, construïa una sèrie de formes arquitectòniques que ens duen aquesta idea de ciutat, de model urbanístic. I vàrem pensar que, ja que fèiem aquí a l'auditori, de posar una de les peces com a mínim que representàs aquesta trajectòria, perquè les peces que hi ha interior, que a més no són peces que poden estar fora en el temps, representen una altra forma d'expressió artística. Per tant, hem volgut posar una idea, un emblema d'aquest model de treballar, artístic, que suposava, en certa manera, un acostament a la ciutat, un model, diguem-ne, de construcció més urbana. Són peces, totes elles, construïdes amb materials reciclats i que d'una manera o l'altra evoquen una forma de joc, d'esplai, que en alguns casos tenen elements infantils i d'altres ja ens fan pensar o reflexionar en altres formes que també ens duen a altres idees, a altres mons. Són peces, totes elles, que tenen també un punt de surrealista, un punt dadaista, però en el que el joc sempre està present. La majoria, no totes, la majoria són mòbils. Com veus, tenen una certa mobilitat, són fràgils, però tenen aquest concepte de joc que dins la ciutat també s'hi troba sempre aquesta forma de joc. Quan faig la visita guiada sempre el que pretens és que també no dir-ho tot, sinó que la gent vagi reflexionant i vagi veient les parts. Com jo deia, totes són peces que tenen un punt de joc, d'ironia, de surrealistes també, que evoquen aquesta idea de joc, tant infantil, és el fet dels al·lots els agrada tocar-les, com per adult, que hi ha aquesta manera de veure el pas del món, l'espat del temps, etc. És a dir, que és una manera d'entendre el joc més d'una forma artística que no d'esplai, en aquest cas.
Són més coses surrealistes perquè no evoquen la idea del joc amb formes que podem identificar però que estan transformades, que no són imatges, és a dir, que hi ha rodes de bicicleta o rodes de cotxets o de cavallet, i aquí algunes peces com el poal o el món que ja impliquen o que indiquen una altra forma de relació i que en la nostra infància hem jugat amb poals, en pots de pintura que han reciclat d'una manera o de l'altra. Aquí això és un element important, i són peces que formen part d'un altre entorn, d'un altre univers i que han estat adoptades en aquestes peces que llavors tenen una funció, que ja dic, sobretot una funció de divertiment. No són pròpiament escultures, són més objectuals. Les visites guiades no dones les claus de resolució, el que dones és la part que la gent pugui veure. Llavors la gent te demana coses i tu pots demanar qualsevol qüestió, però vull dir que bàsicament la visita guiada el que expliques és per què està en aquesta exposició, quin és el subjecte que cobreix, que és aquesta, la diversió, el divertiment, que forma part del nostre entorn diari. Un parc. Són peces artístiques, no són peces per jugar, no són joguines. En aquest projecte intervenen dues entitats principalment, que és NAT Projecte, que és l'entitat que tu representes, i el patrocini de l'Ajuntament de Manacor. Quina és la funció de cada un d'aquests dos patrocinadors? El projecte és de NAT Projectes, l'empresa que en aquest moment se'l gestiona. El projecte va néixer en el 2009, que se va fer Inca, després el 2011 se va repetir, és un projecte bianual, i gràcies al patrocini de l'Ajuntament de Manacor s'ha pogut dur a Manacor. Per tant, és una proposta cultural de NAT Projectes amb el patrocini, com tu has dit, de l'Ajuntament de Manacor. Aquí començam la visita en el centre de l'estació amb aquests quadres, aquestes 4 peces, aquesta aquí tota sola i les 3 verticals d'Anna Cati Cànovas, l'única artista de Manacor, que vull fer incidència en aquest tema, que no se selecciona de bonets, sinó més aviat quan s'obre s'adapta precisament en el concepte que explicaven de ciutat i cos. La Catalina ha fet una sèrie de pintures
una pintora molt jove, que com veus mescla diferents llenguatges, el llenguatge, diguéssim, del dibuix, del còmic, un dibuix molt esquemàtic, molt directe, amb impressió molt directa, sense gaire matisos, i després hi va posant aquestes capes de diferents colors que en aquest cas ell identifica com una explosió volcànica. Sobretot se pot veure en aquestes tres peces, les han separades d'aquesta no només per format, sinó perquè també per contingut, perquè en aquesta ens interessava molt les construccions urbanes, aquestes diferents formes de construir la ciutat que en aquest moment està en ruïnes, està caient, degut a aquesta explosió volcànica que ella explica, que en el moment en què ella estava pintant aquests quadres hi havia una explosió volcànica, no sé si era per Oceania, no? I allà veiem diverses imatges de presumptes catàstrofes, com aquest avió que cau o aquests edificis que estan tombant. I en el mateix temps la persona, un cos humà que està visquent, està patint aquesta demolició, diguéssim, de caire natural, no? Cati Cànovas feia una reflexió sobre la ciutat en aquesta sèrie de 6 fotografies de Miguel Rio Branco, un artista brasiler, un fotògraf brasiler, que la sèrie es diu Matador. Trobam 6 reflexions sobre el que en diuen la festa nacional, sense que ell posi de la seva part cap intencionalitat, excepte aquella que suposa i que reflexiona sobre el fet de matar, en aquest cas de matar un toro, i diferents elements que componen tota la parafernàlia que acompanya en aquesta denominada festa, componen elements d'ornamentació, altres elements humans que són de contacte directe entre els diferents personatges que formen part d'aquesta festa i també els elements que són claus en l'esdevenir de la festa dels toros. Les banderilles en sang i els utilleros que retiren el bou després de mort. I al final una imatge que, diguéssim, que reflexiona ja sobre el fet de la mort, que ell la relaciona, morir un animal també està relacionat amb vida i mort de les persones, dels éssers humans. És una reflexió, diguem-ne, teòrica i molt formal sobre aquest exercici de matar que suposa el toro. Aquesta és la peça central que tot d'una mos trobam quan s'entra a l'exposició. És una peça d'una artista alemana que es diu Alexandra Mir, que ha fet una sèrie, que com veus, per celebrar o celebrava com a leitmotiv els 200 anys dels Estats Units, de la Constitució dels Estats Units. Aquesta sèrie és una sèrie de cartografies, és interessant damunt dins la ciutat, perquè la ciutat sempre la constituïm a partir d'un mapa. La construïm circulant-la, però sempre la visualitzam a través d'una cartografia que és un mapa, vinculada, per tant, a un entorn urbà. Ella reflexiona o intenta, o
homenatge a l'esperit del 76, un esperit, jo no sabria com relacionar-lo, però sí que té que veure en qualsevol cas en la història dels Estats Units. Per fer-ho fa com una espècie de sanefa recordant les obres de els primers gravats que feien l'Still of Life, que era la representació de diferents elements que conformen la vida urbana, la vida social, com poden ser en aquest cas fruites i elements domèstics, i ella ho relaciona tot en aquest sentit. Són 8 panells dibuixats a mà damunt paper que, com dic, venen a representar el mapa dels Estats Units, un homenatge en el bicentenari dels Estats Units. Si parlant de ciutat i cos, aquestes dues obres d'en Pep Girvent, un artista mallorquí que treballa per la galeria Orrac Mollà, que sí que ens ha cedit les obres, tenim dos elements claus, ciutat i cos. En aquest cas hem pogut optar en aquestes peces que representen perfectament aquest ideari de l'exposició. L'artista aquí el que agafa són instants, moments gairebé fotogràfics, estem parlant de pintura, però que gairebé són instants, aquests moments que sempre pensant que només se poden captar o s'han captat en fotografia. Veiem la persona en un primer pla, en una situació gairebé absent, fora de qualsevol interès en el pintor, sinó que simplement està aquí situada en un moment de dubte, que pretén telefonar, i darrere li veiem tota la ciutat emmarcada, que és una part de la ciutat de Hong Kong, asiàtica. És dir, que les dues obres representen la mateixa situació en dos personatges totalment diferents que circulen per la ciutat, que precisament venen a representar i mostren en tota la seva rotunditat ciutat i cos, que, com deia, és un element que ens interessava treballar en aquesta exposició. Aquí tenim una obra de Nauset Mayor, que és un artista espanyol de Canàries, que treballa en ceràmica. A mi m'interessa molt la ceràmica perquè sempre està lligada més aviat a l'artesania que no a les arts plàstiques, perquè ell canvia el concepte de domèstic de la ceràmica amb un concepte amb un valor molt més artístic. Estem davant unes peces de paret i altres que estan damunt peana, que tenen una altra manera de representar-se, i veiem com, en aquest cas, l'artista introdueix a dins d'aquestes siluetes humanes uns missatges, i no només visuals, sinó també literaris. En aquest cas, els missatges estan o bé estampats, o en qualsevol cas amb altres també rotulats, dibuixats, diguéssim, amb un punxó les siluetes. En aquests altres són estampacions fotogràfiques que després inscriu una sèrie de missatges i llavors una vegada lacats queden ja fixats. Bé, estem davant una obra que podríem dir que és l'única obra
tracta d'aquesta exposició són 3 obres d'un artista mallorquí que viu a Londres, que es diu Pep Vives, i que representen en certa manera un poc una tendència britànica que s'adona darrerament a la pintura, bàsicament a la pintura, on el gest i el color i la matèria són un llenguatge en si mateix, no et venen a representar res, sinó simplement és una acumulació d'aquests elements. Sobretot en el quadre aquest de més gran format, que ell el tracta de vincular la ciutat a través d'aquestes foscors, brumes, colors diversos que se troba diàriament quan surten al carrer allà a Londres. Tota aquesta amalgama de colors és el que intenta ell explicar a través de la pintura les sensacions que viu quan entra dins la ciutat, quan va recorregant tots els carrers de Londres. És una pintura que sobretot hi ha molta matèria i que no hi ha una definició d'una imatge, sinó que és una acumulació d'aquestes imatges, podríem dir en moviment, podríem dir entorn a la pol·lució, a la boira, etc., que se produeix en aquest cas a la ciutat de Londres, que es llamen, com he dit, Si hem de concretar en què consisteix exactament això, és com una espècie de ruta artística, no és així? Sí, exactament. Està basat en una experiència de circulació dins la ciutat. És a dir, es tracta d'una manera, en funció de vegades, en aquest cas del pressupost, de la disponibilitat d'una sèrie d'espais, és a dir, públics, privats, comercials, etc., com ara, per exemple, aquest l'auditori on som, que cedeixen els espais per poder fer-hi diverses instal·lacions artístiques i així originar un recorregut en què l'espectador no només ocupa la ciutat, sinó que gaudeix d'una sèrie d'obres artístiques que allà estan exposades. Però Urbania no només és una exposició, també és conferències, que ja s'han produït tres conferències entorn al món de l'art per parlar i debatre sobre les qüestions artístiques, i també, gràcies a l'associació 39 Escalons, un cineclub d'aquí de Manacor, s'ha pogut fer 3 sessions cinematogràfiques on han pogut mostrar diferents tendències de cinema alternatiu. No cinema comercial, sinó cinema alternatiu. Aquest és un treball d'una artista britànica, Rita Evans, i una espanyola, Julia Mariscal, que han fet aquesta intervenció a les Salines de Mallorca. És la primera vegada que se mostra, perquè l'havien fet aquest estiu, i com podeu veure són imatges, és una imatge de la part de la Salines, quan la formació de la sal, com Saigo va produint Carrenou va produint llavors aquesta sal, i el que és interessant també de veure és aquest prisma que han dibuixat aquí en diferents tons, en diferents colors, que quan l'espectador està davant
descobreix les diferents línies que formen aquest prisma de sal. És a dir, aquesta relació que hi ha en la formació de la mateixa sal que se produeix en diferents etapes, i aquí també veiem les diferents etapes de construcció de tot el prisma. En aquesta sala d'aquí hi ha 3 artistes, començant per Isabel Serra, que és una artista d'aquí, de Mallorca, que treballa, en aquest cas són 3 grans obres de gran format sobre paper de dibuix en grafit. Com podeu veure, els detalls estan dibuixats, i les tres obres responen a la idea d'aquesta cautivitat que tenim avui en dia la gent de les noves tecnologies, diguéssim, iPods, iPhones, els sistemes aquests de jocs, ordenadors. L'única traç de color és aquesta cinta vermella que representa en certa manera el regal, és a dir, aquella manera que presentem aquests objectes que mos tenen presoners, que mos tenen enganxats. Són treballs, com dic, d'una gran divisió, de gran format, d'un artista que sempre, o gairebé sempre, treballa en llapis, en carbonet, damunt paper. En aquesta part de la sala hem col·locat 3 obres d'aquest artista mallorquí que va residir una temporada fent una beca a Alemanya, a Berlín, d'on precisament provenen aquestes pintures que estan realitzades en una zona de Berlín que pràcticament ha quedat desèrtica. Ell explica clarament en aquestes imatges com és l'estat actual d'aquesta zona, que es diu Grunewald. Això és una antiga fàbrica armamentístic de l'època de Hitler i que va ser totalment o gairebé totalment arrasada per les tropes americanes i dels aliats. Ell ha fet aquests dibuixos, té una formació arquitectònica i a més de belles arts, ha fet aquests dibuixos també per mostrar un poc aquest efecte de la ciutat com a ruïna que ens trobam en la majoria de ciutats contemporànies on poden trobar grans edificis recent acabats, de vora autèntiques runes o solars ballats o no, però que també representen la situació actual que vivim, on el nou moltes de vegades és més elevat que l'antic o que el vell, i que lògicament provoquen aquest estat d'indefinició de la ciutat on trobam sempre, o gairebé sempre, aquests estats ruïnosos dins d'una pròpia ciutat que potser ven autèntiques meravilles arquitectòniques. Ting Chen és una artista xinesa que viu actualment a Londres, que és una gran urba contemporània on se produeixen aquestes interrelacions entre diferents ètnies, diferents persones, diferents cultures i, òbviament, diferents llengües. Tintín el que ha intentat fer, el que fa és agafar un fragment d'una pel·lícula, en aquest cas d'un director de cinema, d'una pel·lícula de cine, n'hi ha diversos fragments, i canvia el llenguatge de manera que el que se sent
el que se llegeix de subtitulat sempre és diferent i per tant genera una perversió a l'hora del coneixement de lo que s'està dient. Quin és l'objectiu d'aquest projecte? Què és el que se pretén? En primer lloc, vol dir de diferenciar el que és una nit de l'art, per exemple, que a vegades ho han demanat, el que és un projecte urbanea. Una nit de l'art com és una nit on la gent gaudeix d'una sèrie d'exposicions i s'ha acabat. Aquí no, en aquest cas és allargar l'exposició perquè la gent pugui tenir temps de poder veure les diferents propostes. Llavors, una altra història és que paral·lela en aquest projecte és el fet que els artistes són seleccionats per la proposta del comissari, que en aquest cas són jo, que és una selecció d'artistes, no és una posició voluntària o voluntarista de dir jo vull exposar, sinó que és una selecció perquè tots estan seleccionats a partir d'una idea, d'un concepte que és la ciutat i el cos, en aquest cas. En altres edicions hi ha hagut altres propostes, però en aquesta és la ciutat i el cos. És a dir, que tots els artistes que hi participen són artistes que han treballat la seva obra a partir d'aquesta voluntat de mostrar una mica la ciutat en les diferents formes d'expressió i el cos també com a diferents formes d'expressió. En alguns casos són conjuntes i en altres casos són propostes individuals. Aquest joc interactiu entre l'espectador que passa per davant la botiga, l'aparador que sempre és un reclam, i en aquest cas hi ha dues peces que ja han trobat les mateixes d'en Pep Canyelles, les han trobades a dins l'auditori de Manacor, i ara aquestes peces també estan aquí presents per generar aquest també diàleg i aquest encontre entre l'espectador i convidar-lo a venir, a veure-lo i en certa manera també que després potser pugui passar per l'auditori i per l'arbor o, si que també, anar als altres entorns que hi ha dins la ciutat, tant les sales que tenim obertes en el públic com uns altres comerços que també s'han afegit en aquesta proposta. Si haguessis de donar alguns noms d'aquests artistes que han col·laborat en aquest projecte, quins destacaries? Jo els donaria tots, perquè per la meva funció de comissari, de curador d'aquesta exposició, diguem-ne, tots han viscut, diguem, un procés de reflexió, d'estudi per poder que es posassin. El que passa és que, clar, sent un projecte internacional on hi ha diferents propostes d'artistes, com per exemple Sandra Mir, que és una artista alemana de gran i reconegut prestigi, de gran trajectòria, o Miguel Rio Branco, un fotògraf brasiler que té ja també una dilatadíssima trajectòria, per citar dos estrangers. Però també trobam Ingo Giesenheimer, que és un artista suís, que és un lot jove, que està gairebé ara començant, o Natasha Lebedeva, que és una artista russa, que ha fet una sèrie de fotografies que treballa sobre el cos. M'he aturat aquí perquè si mateix són artistes i cada un segurament se podrà veure una sèrie d'obres d'ell. Que, per tant, citar-ne un és complicat. Després hi ha un portuguès, després hi ha italià, vull dir que
Vull dir que me deixareu que potser comentant-los un per un després... Però són artistes d'una certa altura, no és així? Sí, la majoria tenen exposicions internacionals i estan... Alguns han pogut venir directament, com una inglesa, una Rita Evans, que és una altra jove que ha pogut venir, però d'altres no han pogut venir perquè potser estan en residència a l'estranger o en aquell moment no tenien disponibilitat per a venir el dia de l'inauguració. Com us deia, estem ara a la llibreria Mont de Llibres, on aquesta col·laboració era quasi de la llibreria, un lloc on la cultura té una preeminència molt evident, posar-hi uns treballs d'alguns artistes. En aquest cas és un treball individual de Natasha Lebedeva, una artista russa, que treballa eminentment sobre les coses. Aquí en aquestes fotografies és evident. Aquesta és una sèrie nova feta especialment per aquesta exposició, que ella ja començava a treballar, on hi ha diversos elements interessants. Segurament veureu que tenen un valor pictòric, tot i que són fotografies, i que a mi m'interessava sobretot, i crec que és el més interessant, és l'utilització primer del cos com un element distingible i com actuen amb aquesta doble dimensió, que seria la que forma el cercle aquest negre, on veiem el retrat més directe, i com quan surt del rètol negre, del racó negre, trobam més difusa la part del cos, com si aquest cos estigués en moviment. Aquesta és probablement de les característiques d'aquesta sèrie, on ella aconsegueix fer d'una imatge estàtica una certa sensació de moviment, atribuïble, ja dic, en aquesta doble utilització del cos, i després també amb aquesta presència del negre, on podem veure com treballa més de caire de retrat. És important també distingir el color, que s'integra perfectament, en aquest cas, entre la paret i la mateixa fotografia. Quina és la resposta que heu tingut o que esperau tenir d'aquesta exposició, resposta en quant al públic? Fins ara, els informes que m'ha passat l'Ajuntament de Manacor és una resposta molt positiva, amb una assistència que probablement anirà minvant al llarg del temps, però que anava a unes 15 persones diàries, amb una obertura de 6 a 8 de l'hora baixa. És a dir, que aquesta ha estat una resposta, és una resposta bastant interessant, que sobretot no només de gent de Manacor, sinó de gent de fora que ha vengut a veure-la. Després hi ha hagut una resposta que està menor, que eren les visites guiades. Sí que se n'han fetes 3 visites guiades, però bé, vull dir que en qualsevol cas, visites guiades vull dir en gent de fora que demanava que les acompanyàssim a mostrar-los l'exposició. Han fallat més a les escoles, probablement per aquesta situació irregular que han viscut al principi del curs, que han de recuperar hores i no poden potser fer visites culturals, diguem-ne, sobretot en el primer trimestre, en aquest trimestre que hi ha hagut d'ahir.
Aquest és un artista suís que es diu Ingo Gessendanner, que jo vaig veure un dia a una fira, la fira de Basilea, tota una paret pintada per ell que era molt espectacular. Jo vaig descobrir que hi havia un col·leccionista que tenia obra seva i mos ha cedit aquestes 3 peces que crec que són prou representatives d'aquest treball de Ingo Gessendanner, que són molt relacionats tots amb la vida quotidiana, amb la vida urbana, amb la vida que duim a la ciutat. Un magatzem de rodes de cotxe, de pneumàtics, una façana d'un barri qualsevol, d'una ciutat qualsevol, i un seient d'un avió, els darreres d'un seient d'un avió, que és un mode de transport contemporani també, diguem. Aquestes fotografies són fotografies d'Anna Carolina Amigó, una artista de Mallorca, que en aquest cas va fotografiar, són fotografies fetes a Londres, va fotografiar en el metro de Londres, un altre sistema de comunicació molt contemporani, i com podem veure totes 3 tenen uns reflexes de moviment, de passar estrent, en aquest cas d'imatges reflectides que no se sap si són interiors o exteriors, o la primera, aquelles sombres que cruzen un anunci molt habitual en els metros i a les estacions de metro i també a totes les ciutats modernes, els grans urbs. Són 3 imatges que representen 3 moments, 3 instants de circulació, d'aquest ocupar la ciutat, i ho podem fer tant com a peu, però també amb un sistema tan propi de les grans urbs que és el metro. Si haguessis de comparar la resposta que has viscut aquí a Manacor amb les que has fet a altres indrets, com ho veus? Com veus l'ambient cultural de Manacor? Jo no és que sigui un gran coneixedor de la situació cultural a Manacor, però sí que m'ha sorprès, per exemple, l'activitat del món del teatre, que està consolidada i queda com a lloc fora de ciutat, com a lloc emblemàtic de Mallorca, on les propostes teatrals arriben a tots els pobles i ve gent, jo crec que actualment ve gent de tota Mallorca a veure les representacions teatrals, auditori, teatre. En el món de l'art, Manacor sí que li falta una miqueta tenir més espais públic, tot i que la Torre dels Generalistes queda un poc fora de la ciutat, però també és un espai que se pot utilitzar. El museu també, el que passa que està dedicat més a una part més històrica. La Torre de les Puntes sembla que després de la reforma pot tornar a funcionar, vull dir, hi ha possibilitat de poder fer l'espai de l'estació. És un espai excel·lent per fer exposició, és privat, no? Vull dir que SACMA també crec que fa una bona feina en funció amb aquest tema d'exposicions. Potser pot ser que sigui la part més descuidada del món de la cultura, però bé, Urbaner ha de servir també per incentivar aquesta afició en el món de l'art, no? O esperem que sí. Hi ha Marco Neri, que aquí veiem 3 instantànies d'una sèrie de pintures que tenen una característica comú. Ell sempre ha treballat imatges urbanes de petites edificacions o de grans edificis urbans, o puguin ser hotels o puguin ser apartaments, però que tenen una característica en comú, tot i que no se repeteixen, cada un sempre fa en sèries, o en aquest cas de tonalitat blaves, altres que són tonalitats negres,
altres que són tonalitats vermelles, és a dir, està treballant amb una tonalitat base i a partir d'aquesta idea base està generant aquests diferents tons, aquests diferents colors que donen aquesta sensació, en aquest cas, de nocturns, de nocturnitat, d'altres potser més diurns, més sufocants, més clars, però en aquest cas, diguem-ne, passos del color queden com a més nocturns, donant aquesta calidesa, una tranquil·litat, podria dir, també en un entorn urbà que no té cap característica ni cap suggeriment, però que sí que el veiem més quotidià i cada dia ens ho podem trobar circulant per les nostres ciutats. Aquí són tres treballs curiosos d'un artista portuguès que es diu Pedro Calápez, que va guanyar a Ciutat de Palma en el 99, si no me falla la memòria, i que veiem que és un artista que sempre ha treballat amb l'abstracte i que, si fixant-nos-hi bé, podrem trobar que aquesta característica se manté sempre, però, com a originalitat en aquest cas, són tres paisatges de Mallorca fets en la punta del pinzell, és a dir, la punta contrari del pinzell, perquè aconsegueix aquest efecte de surc que representa al final el paisatge, un paisatge de Mallorca, un paisatge d'un pati, un paisatge de la Calabra i un paisatge de Valldemossa. Són quadres realment singulars d'aquest artista que provenen d'una sèrie de 9, des que ja només queden aquests tres, els altres formen part d'una col·lecció particular. La característica important, si ens fixem en els trams de colors que posen al costat i com al mig treballa amb colors més sòlids que després amb aquest surc van sortint els fons d'aquesta pintura. Aquí tenim un vídeo d'una artista italiana que es diu Laurina Paperina, que és un vídeo que es diu Com acabar en Laurina Paperina, que és ella mateixa que a través d'aquest dibuix cerca diferents maneres d'acabar la seva vida. És una forma surrealista de mostrar-se, de com acabar amb ella mateixa, i que respon a aquesta, jo sempre l'associï en aquesta via de nous dibuixos per adults, nous dibuixos animats per adults que provenen del món de l'art, en aquest cas del món del dibuix. Ella va fer una exposició a Palma on hi havia una sèrie de dibuixos d'aquests plans no tridimensionals com és el seu vídeo. Bueno, hem d'acabar ja la nostra entrevista. Quin projectes teniu de futur per aquesta... Bé, encara estem en plena exposició. Supos que en haver acabat l'exposició ens tornem a parlar probablement del futur. Per a mi aquest és un projecte que no s'ha de fer anualment perquè du molta de feina i a més té un pressupost elevat, però vull dir que pot ser que potser s'hi poden consolidar en el futur de cara al 2015 seria interessant per tornar a fer Urbanea, perquè crec que és una bona, confio que és una bona iniciativa cultural. Molt bé, Biel, moltíssimes gràcies per la teva participació en aquest programa i per totes les teves explicacions. A vosaltres. I a vostès, senyors espectadors, també les agraïm l'atenció que heu prestat en el nostre programa. La setmana que ve tornarem amb nous programes, nous reportatges i nous personatges que són sal de la terra i llum del món. Bona nit.